concretament 33 entitats a Gràcia, amb l'objectiu de recaptar diners per la Marató, d'una banda, però amb un segon objectiu igual d'important, que és que les entitats, que les persones, que els veïns del barri es coneguin i al llarg del 2016 puguem fer moltes coses plegats. Tenim gent de salut mental, gent gran, medi ambient, comerç, per tant, hi ha molts tallers, hi ha concerts, activitats. Home, ara la plaça està a tope, que ja és xulo, hi ha molt bon ambient, tot ple de canalla, que és el que fa, bueno, el que dona vida al barri, i bueno, jo crec que poden sortir moltes coses xules. El que estem fent és una parada amb xapes perquè la gent n'agafi, són xapes amb un logo de la Marató. A més hem tret les figures. És important participar a qualsevol acte solidari que fem al nostre país i la Marató, com no, està bastant arrelada. Vam començar ja fa 11 anys. Amb la voluntat de col·laborar amb la Marató i amb les causes que comporten aquests cada any, ja que cada causa cada any és una cosa diferent i creiem que podem aportar el nostre gran de sorra.